doncs com deia, si malgrat la dolor que està causant i el trasbals a tots els nivells que està tenint la pandèmia de la Covid, hem de ser conscients que la pandèmia ha posat de manifest novament el que és la importància de la recerca científica, tant a nivell del que és la recerca bàsica com en aquest cas la recerca aplicada. Llavors, a més, hi ha un segon aspecte que penso que no ens podem deixar de banda i oblidar. I és el fet que en aquests moments, aquests darrers mesos, tots plegats estem vivint, quan veiem les notícies, un seguit de situacions, com per exemple ara és la manca de microchips. Per exemple, això significa que determinades fàbriques, SEAT, per exemple, ha d'aturar la cadena de producció. O, per exemple, el fet que aquell gran vaixell, l'Evergreen, senzillament quan es va aturar allà al canal de Suez, senzillament va ser una aturada molt important del que és el comerç mundial, en fi, en tots els sentits. I de vegades, senzillament, penso sincerament que no són suficientment conscients que hi ha altres aspectes, ara estem en una pandèmia causada per un virus que ens afecta a nosaltres directament, però no són conscients senzillament de certes precarietats. És a dir, en aquests moments, els treballs que es fa a la Universitat de Lleida o que es fa a Agrotecnio, senzillament és fonamental senzillament per una qüestió tan simple com és contra les lluites contra les plagues. Per exemple, imaginin vostès, ara fa un temps, fa relativament poc, senzillament a Agrotecnio i la Universitat de Lleida van organitzar un congrés dedicat a tot el tema del que era el control de plagues. I, per exemple, en la notícia que es va publicar van portar diversos especialistes i un dels especialistes era un professor nord-americà que ell estava parlant de la plaga de les aranyes vermelles i de l'impacte que tenia senzillament en determinats tipus de cultiu als Estats Units. O, per exemple, un altre professor del Vèneto, del nord d'Itàlia, senzillament va parlar senzillament de la importància de lluitar contra els cucs que es denominen d'alambre, gusanos de alambre. Bé, doncs senzillament aquests dos fets senzillament posen de manifest una qüestió, que és la necessitat de poder invertir ja no tan sols en la recerca bàsica, que és fonamental, conèixer per exemple tot el sistema de les fenomes, tot el que comporta d'això, sinó el que és, després d'aquesta recerca bàsica, poder-la aplicar. Llavors, això, d'alguna manera, això és una qüestió a la qual el doctor Albages i Agrotecnio s'estan dedicant des de fa molt temps. És a dir, el que voldria jo transmetre a tots vostès que la Covid ha posat de manifest la nostra precarietat humana, a més de posar de manifest el que és la precarietat dels nostres sistemes econòmics i del nostre sistema sanitari. Però és que aquest sistema econòmic i aquest sistema sanitari i tot plegat també té altres grans precarietats. I evidentment el canvi global està accentuant molt i cada vegada més, tristament, senzillament, aquesta precarietat del medi natural. Hem de pensar que el nostre sistema alimentari està determinat per tot un seguit d'aspectes i un dels aspectes és senzillament tot el que són els productes fitosanitaris que s'apliquen al que és, per exemple, el control de plagues. Imaginin vostès que senzillament no es fes el control fitosanitari del que són les plagues. Què podria passar? Bueno, senzillament que els estàndards d'alimentació, els estàndards, el que és la pròpia producció, es veuria greument afectada. En fi, pensin vostès per un moment, si tenim el problema amb el que és l'arribada dels microchips, què podria passar que hi hagués una plaga generalitzada, com per exemple ha començat a passar amb aquesta plaga de les oliveres, és a dir, una determinat bacteri ha arribat a les oliveres, va començar per Grècia, va arribar a Itàlia, va passar a la península Ibèrica i en aquest moment no sé en quin punt està, però l'afectació veritablement ha estat molt gran a nivell del que són les oliveres. I milers d'oliveres han mort per aquest bacteri. Doncs bé,
El canvi global que té unes afectacions sobre la natura de manera molt important, pot accelerar determinats processos que poden posar-hi en qüestió el que és, per exemple, el nostre sistema d'alimentació, de producció i de distribució. Doncs bé, avui l'hem demanat al doctor Albages, senzillament que ell ens faci una reflexió sobre tot aquest seguit d'aspectes i aquesta connexió entre el que és el canvi que estem vivint en aquests moments i aquest impacte directe sobre el que és la natura i, evidentment, sobre el que és la producció agrícola per a la nostra alimentació. Per tant, sobretot al doctor Albages, moltes gràcies per ser aquí, aquest esforç de venir des de Lleida per compartir amb tots nosaltres el vostre ampli i contrastat coneixement. Gràcies. I ja saben tots vostès que a través del xat poden fer totes les preguntes que vulguin. Molt bé, gràcies Lluís per la teva amable introducció, que ha estat francament una introducció al tema, bastant ajustada, molt encertada. Gràcies als que m'acompanyeu aquí, gràcies als que s'han pogut connectar amb streaming, amb un lleuger problema, i és que jo pensava que començaríem a 7:15 i per tant vaig advertir a la gent que m'ho va preguntar que començaríem a 7:15 quan en realitat s'havia de començar a les 6 i haurien començat a les 6 si no hagués estat per un petit problema en la megafonia. Dono les gràcies sobretot perquè vinc d'un àmbit doblement perifèric. Un, perquè vinc de Lleida. I això a Catalunya és perifèric. Per tant, una primera perifèria. Però és que, a més, no solament vinc de Lleida, que és perifèric, sinó que parlaré d'agricultura, que és un altre tema perifèric en aquest país, que sembla que ningú menja. En aquest món, fins i tot, moltes vegades tenim una gran, podríem dir, sorpresa i una gran admiració pels progressos tecnològics en molts àmbits. I en canvi sembla que l'agricultura no necessita tecnologia, quan de fet mengem 3 cops com a mínim cada dia. Per tant, gràcies. Gràcies també al director d'Agrotècnia que m'ha hagut d'acompanyar aquí i el que també, si després té lloc un col·loqui, també ho podem ampliar en ell, perquè ell és catedràtic de millora genètica, per tant el tema, lògicament, des d'un altre vessant també hi entén i per tant podem participar tots en aquest col·loqui. Bé, doncs, aquest és el títol, Impacte del canvi global sobre l'agricultura i les masses forestals, amb referència especial a la sanitat vegetal. Aquest és l'índex dels temes que parlaré al llarg de la meva xerrada, que procuraré restringir-lo als 40 minuts que tinc. En primer lloc, molt ràpidament dir què és el canvi global, o almenys com entenc jo el canvi global, ja que és el tema de la sèrie de conferències que s'impartiran al llarg d'aquest any i que coordina el senyor Lluís Calvo. Dintre del canvi global té una especial importància el canvi climàtic, per tant hem de dir què és el canvi climàtic. Després parlem de l'agricultura i la sanitat vegetal, què pinta amb tots aquests canvis en general, i parlarem dels 2 objectius principals de la innovació en agricultura i masses forestals, sobretot en agricultura, que és productivitat i sostenibilitat. Després veurem algunes pinzellades sobre l'impacte del canvi climàtic sobre l'agricultura en general, però també, el número 5, l'impacte del canvi climàtic sobre la sanitat vegetal. I entrarem ja en una part de la sanitat vegetal que fa referència a les plagues. I per tant, parlarem de l'impacte directe i indirecte que té el canvi climàtic sobre la biologia, l'ecologia, el comportament de les plagues d'artròpodes. Posarem 2 exemples del cor mediterrani del blat de moro, del panís, que en diem a Lleida, i després farem referència a un segon problema del panís, que són les malalties víriques. Les 2 estan sent fortament afectades pel canvi climàtic, per tant seran 2 exemples, que a més hem treballat amb ells, per tant puc donar resultats al nostre grup de recerca. I acabaré fent una reflexió de com el canvi climàtic i també alguns canvis tecnològics estan impactant un aspecte de l'agricultura de les zones semiàrides, com la que tenim a la plana de Lleida, com a tenen a l'Aragó oriental, concretament els Monegros,
que tenen una pluviometria per sota dels 300 mil·límetres anuals i, per tant, que té un sistema bastant particular i farem referència a aquest sistema, que és la intensificació de les rotacions de cereals. I després acabaré amb algunes conclusions generals. Per tant, comencem i diguem què és el canvi global. I podem dir, d'acord amb una definició que està bastant recollida en la literatura, que el concepte del canvi global es refereix a la interferència, per tant, les causes i els impactes en el seu conjunt produïts per l'activitat humana sobre els processos que determinen l'equilibri i el balanç de tot el planeta, de tot el sistema planetari. Aquests canvis estan causats per diversos orígens, per exemple, la destrucció, fragmentació i sobreexplotació dels ecosistemes, per espècies invasores, per l'alteració dels cicles biogeoquímics, per la pol·lució general causada pel nitrogen i el fòsfor i altres elements minerals, però sobretot, per això ho tinc subratllat, pel canvi climàtic, per canvis en l'ús de la terra, del sòl i per l'abandonament de sòls a moltes zones del planeta. Si ara posem el focus concretament sobre el canvi climàtic, a partir de les Nacions Unides, he recollit aquestes frases que es poden trobar en molta documentació de les Nacions Unides i concretament del panel intergovernamental de canvi climàtic, que diu que el canvi climàtic es refereix als canvis de llarg termini en la temperatura i en altres paràmetres del temps. Per exemple, precipitacions anormals o, pel contrari, extremes secades i altres fenòmens que ara no venen a tom d'anar detallant. Sempre quan apreníem les primeres lliçons de biologia parlàvem, si us recordeu, perquè és que heu fet biologia, que crec que és tothom, perquè en el batxillerat almenys abans, en el seu temps es feia biologia, doncs parlàvem de les glaciacions i com al final de les glaciacions havien contribuït al canvi de molts aspectes de la biosfera. Doncs bé, és a dir, sempre hi ha hagut canvis. Per què ara subratllem el canvi climàtic? Perquè des de l'any 1800 és l'activitat humana el principal causant, el que condueix al canvi climàtic, primàriament degut, i no solament, però primàriament degut, sobretot degut a la crema de combustibles fòssils com el carbó, el petroli, el gas, etc. Dintre del canvi climàtic, què són les activitats humanes que més contribueixen a aquest canvi climàtic? Doncs l'obtenció d'energia, la indústria, el transport, la construcció, l'agricultura i l'ús del sòl estan entre els primers emissors. Aquí m'interessa, per tant, subratllar que l'agricultura és un dels principals emissors de gasos amb efecte hivernacle. I això no ho hem d'oblidar. I per tant, els que ens dediquem a la recerca i a la innovació en agricultura, això ho hem de tenir molt en compte i hem d'intentar mitigar-ho. El sistema climàtic inclou 5 bàsics components: atmosfera, hidrosfera, criosfera, litosfera i biosfera. El clima de la Terra està governat per la interacció i la dinàmica d'aquests 5 components, no solament cada un d'ells per separat, sinó la interacció de tots ells. D'acord amb aquest panel que abans he citat, intergovernamental del canvi climàtic, que es coneix en tota la literatura per IPCC, l'escalfament global es calcula que arribarà a 1,5 graus per sobre dels nivells que teníem fa uns quants anys a finals de la dècada dels 40, és a dir, cap allà als anys 50. Aquí hi ha molta variació en les estimacions, també depèn de la regió que ens estiguem referint i de molts altres. Per tant, des dels nivells preindustrials de la temperatura fins d'aquí uns 30 anys tindrem, es calcula, al voltant d'un grau i mig, pot ser 2, pot ser 1, depèn de la zona i depèn dels càlculs que s'estiguin fent. Bé, si posem ara l'accent sobre l'agricultura, repeteixo que 2 objectius bàsics de l'agricultura són augment de la productivitat i augment de la sostenibilitat. És evident que el canvi climàtic està afectant a tots els sistemes biològics, a escales múltiples, des dels genomes fins a l'escala dels ecosistemes i del paisatge. Per tant, tot aquest conjunt d'aspectes s'han de tenir en compte
si el que volem és treballar per millorar la productivitat i la sostenibilitat. Bé, aquí hi ha una dada que pot tenir el seu interès en la conferència d'avui. L'agricultura, més o menys, perquè aquí hi ha dades que varien, però més o menys es mou com a responsable del 27% de l'emissió dels gasos d'efecte hivernacle. Per tant, diguéssim que la mitigació dels efectes del canvi climàtic, en part, poden ser resolts o poden ser produïts si canviem, si innovem l'agricultura en determinades direccions. Si parlem de productivitat, aquí hi ha una frase que és, diguéssim, cridanera, si es vol, i que pot ser una mica truculenta, però que serveix molt per dir quin problema estem tenint. Les estimacions més habituals diuen que el 10% de la població mundial està per sota dels nivells de nutrició. Aquí hem millorat molt, perquè fa 50 o 60 anys estàvem al 25%, però encara el 10%. Per tant, tots aquells que pensen que l'agricultura no ha d'augmentar la producció, sinó ha de disminuir l'impacte i ha d'augmentar la sostenibilitat, s'estan equivocant i no té en compte que aquest 10% mereix també que millorem bàsicament la productivitat. Però a més el sistema agroalimentari està produint que el 25% de la població mundial estem en sobrepès i per tant també m'incloc. Per tant, aquestes alteracions fan que el sistema agroalimentari l'hem de canviar. L'hem de canviar en tota la seva magnitud. Fins i tot l'hem de canviar en l'educació. I l'altre dia que nosaltres estàvem preparant un projecte en fons del Next Generation, doncs estàvem parlant que l'educació amb una alimentació sana, amb unes dietes sanes, és també bàsic i està dintre del sistema agroalimentari. Fixeu-vos quina amplitud que té el sistema agroalimentari. Per tant, podem concloure d'aquestes dades que necessitem combinar els dos objectius aparentment contradictoris. I ho podríem resumir dient hem de produir més amb menys. Per augmentar la productivitat que permeti nodrir adequadament aquesta població que tenim sota els nivells, els llindars de subnutrició, i per augmentar el rendiment però d'una forma sostenible. Necessitem, i aquesta és la conclusió d'aquesta diapositiva, necessitem reforçar el sistema d'I+D, del sistema d'I+D. Llavors, ja que estem en un col·loqui i d'un cicle de conferències que bàsicament els centres cerca són els protagonistes, és a dir, els centres d'excel·lència de recerca de Catalunya, jo crec que això ho hem de tenir molt en compte. Hem de pensar quanta recerca tenim en agricultura i en sistema agroalimentari a Catalunya. Deia molt bé el Lluís al començar que l'alimentació és clau i que, per tant, millorar l'alimentació en tota la seva extensió és un deure de les nostres societats i concretament del món occidental. La productivitat i la sostenibilitat de l'agricultura estan relacionats amb molts factors, i entre ells la sanitat vegetal. El rendiment i la seguretat alimentària, food safety es pot traduir per seguretat, que a vegades aquí hi ha seguretat, és a dir, la salubritat, podríem dir, dels aliments, estan relacionats amb aquests dos objectius. I en la sanitat vegetal tenim 3 grups d'organismes que ens produeixen unes pèrdues, que ara n'hi faré referència. Les plagues, els que parlem de plagues, parlem bàsicament de les causes, són els animals que són herbívors i s'alimenten de plagues, però el segon aspecte són les malalties de les plantes, microorganismes, bacteris, fongs, oomicets, virus, nematodes, encara que siguin animals, habitualment estan considerats com a malalties perquè la seva relació amb les plantes són més pròpies de la malaltia que de les plagues, i en tercer lloc de les males herbes. I a més de les causes sobre l'agricultura tenen un gran impacte social. Aquí he posat 3 exemples. Jo no sé si coneixeu els antecedents de la segona meitat del segle XIX de la filoxera, que és un pugó que entra a Europa atacant les arrels de les vinyes europees que no eren resistents com les americanes, és d'allà on ve la filoxera, que va arruïnar primer tota la viticultura francesa i després la viticultura espanyola i molt concretament la catalana. Per tant, aquesta plaga, que és un pugó, doncs l'impacte social que va tenir va ser enorme. O el míldiu de la patata, és pràcticament la primera lliçó que et dona
quan estudiem patologia vegetal, és que avui en dia la migració que hi va haver d'irlandesos als Estats Units va ser provocat per la fam que va produir el mildiu, una malaltia de la patata, que era l'element essencial dels irlandesos, i com que hi va haver tanta gana, doncs molts irlandesos es van moure, van migrar als Estats Units. O les plagues de llagostes, que tots sabem que tenen un gran impacte en l'Àsia del Sud i l'Àfrica subsahariana. Per tant, l'impacte social d'aquests 3 grups d'organismes de la sanitat vegetal també són importants. Una altra de les característiques, em sembla que també el Lluís ho recalcava en la seva introducció, és que estem parlant d'un sistema. Estem parlant que quan estem parlant d'agricultura estem parlant que estem manejant un ecosistema. Per tant, amb moltíssims components, amb cents de components i amb factors abiòtics. Aquí n'he recollit uns quants, els que estan directament relacionats amb la sanitat vegetal. Aquí tenim que el sol, com a principal font d'energia que capten alguns organismes que són els productors, bàsicament les plantes verdes, però que les plantes verdes, els nostres cultius, les nostres masses forestals, perden part d'aquesta biomassa, part d'aquesta energia, a través dels 3 principals protagonistes de la sanitat vegetal, que són els herbívors, alguns dels quals causen problemes de plagues, els patògens, alguns dels quals causen problemes de malalties, i les males herbes. Hi ha cents d'espècies que estan aquí, però a partir d'aquí, a partir d'aquestes relacions tròfiques, podríem seguir amb aquesta anàlisi tròfica cap als enemics, els antagonistes d'aquests organismes, i podríem anar pujant al llarg, fins a trobar les depredacions de més alt nivell. Per tant, ens podem imaginar que estem parlant de manejar un sistema que té cents, de vegades mils d'espècies que hem de manejar per un sol objectiu, que és augmentar la productivitat de forma sostenible. Per tant, no és fàcil, no és fàcil. Bé, aquest és un quadre que és de l'any 2006, hi ha dades més recents, però les més globals, les que engloben més quantitat d'insectes són aquestes de l'any 2006. Aquí a la dreta tenim un quadre on posa les pèrdues en rendiment que tindríem si no féssim res. El que tu deies abans, Lluís, si no féssim res, quines pèrdues tindríem per controlar les plagues, malalties i males herbes? Doncs bé, aquí hi ha alguns grups de plagues i malalties i males herbes, que són els fongs i els bacteris, perdríem pràcticament un 15% del rendiment potencial, allà on podríem arribar. Degut als virus tindríem un 3,1%, degut a les plagues animals tindríem un 17,6%, degut a males herbes pràcticament un 32%. El total és 67,4%, és a dir, si no féssim res, tindríem que les 2/3 parts del que produïm en agricultura ho perdríem per aquests 3 grups d'organismes. Com que fem coses, doncs hem aconseguit reduir més o menys a la meitat aquestes pèrdues. I tot i així, per no entretenir-me massa, tenim un 32%, pràcticament una tercera part, de pèrdues degut per aquests 3 grups d'organismes. Quina eficàcia tenim a els nostres mètodes de control? Doncs imagineu-vos 33, 12, 42, per control de les males herbes, sobretot gràcies als herbicides, doncs tenen un 70%, però la mitjana és al voltant del 50% d'eficàcia. Això ho hem de millorar. Aquestes pèrdues que tenim de rendiment no podem permetre-les i a més ho hem de fer, torno a repetir, de forma sostenible. Durant molt de temps hem basat els nostres sistemes de control en productes fitosanitaris, en pesticides. I aquí tenim una dada que a mi m'interessa posar-la perquè aquest és el cost mitjà en diversos cultius deguts als 3 grups principals de fitosanitaris, que són fungicides, és a dir, controlar fongs, insecticides, controlar insectes, herbicides, control de males herbes. Allà on som, que és Europa Occidental, li costa com a mitjana $100 per hectàrea l'ús d'aquests. Fixeu-vos que som la zona del món que més gasta en fitosanitaris. I després va Nord-amèrica, una altra zona molt desenvolupada en tecnologia. És a dir, ho estem fent bastant malament. Per tant, això ho hem de millorar. Bé, quin és en general l'impacte del canvi climàtic sobre l'agricultura i les masses forestals? Doncs és molt variable segons les regions, segons el tipus d'agricultura i de masses forestals en el món, però aquí tenim
alguns efectes físics negatius, incendis, menys disponibilitat d'aigua, inundacions, erosió, fets climàtics extrems, o a través de la fisiologia de la planta i de l'ús del sòl. Les taxes de desenvolupament de les plantes, la fenologia de les plantes, noves àrees disponibles per nous cultius i noves dates de recol·lecció, nous cultivars adaptats a noves variables climàtiques, canvis en la quantitat i l'estacionalitat del comerç mundial d'aliments. Estem augmentant el comerç d'aliments d'una forma enorme, a part d'augmentar també els viatges dels passatgers, del turisme i d'altres motius, també desgraciadament de la migració des de zones pobres a zones pretesament més riques. I també hi ha un impacte del canvi climàtic sobre l'agricultura a través dels ecosistemes naturals o seminaturals. No hem d'oblidar que els ecosistemes agrícoles i també els ecosistemes forestals estan en una clara relació amb els sistemes naturals. I per tant, tots els impactes que fem en els sistemes naturals repercuteixen sobre l'agricultura i tots els impactes de l'agricultura repercuteixen sobre els ecosistemes naturals. I això també ho hem de tenir en compte perquè habitualment no està gaire assumit per part de la ciència ciutadana, podríem dir, que el medi natural és un medi que té molta influència sobre l'agricultura i part d'aquestes pèrdues les devem a que hem manipulat de forma errònia els ecosistemes naturals. I parlem ara sobre les plagues, és a dir, els problemes causats per una proliferació en les poblacions d'insectes i àcars, sobretot artròpodes en general, sobre els cultius. Quins són els efectes directes sobre els organismes? Aquí n'he posat uns quants. L'augment de les taxes de creixement, a través de les taxes de desenvolupament, la fecunditat, la fertilitat, la mortalitat, etc. El canvi climàtic està causant canvis en aquests paràmetres. Sobre la fenologia, d'aquestes plagues, el nombre de generacions. Habitualment, sobretot en les zones temperades, l'augment de temperatura implica més generacions i això implica més possibilitats de creixement de les plagues. La dispersió, incloent el flux de gens, és a dir, moviment de llavors, moviment de propàguls, això és una forma molt habitual de transportar malalties i plagues, i també males herbes, per tant, també ho hem de tenir en compte. Els canvis en la distribució geogràfica de les espècies, incloses les espècies invasores. Més riscos d'introduir artròpodes invasors. Cada any tenim artròpodes invasors. Abans aquí es feia referència a la Xylella fastidiosa, una bacteriosa que va pràcticament destruir tota l'olivicultura de la Puglia del sud d'Itàlia. Afortunadament, a Espanya no ha estat tan incident, alguna incidència sobretot a Mallorca i sobretot a Ametller més que a Olivera, però en fi, no estem salvats. Hi ha molts programes de recerca que s'han iniciat per intentar vigilar com és l'avanç d'aquesta malaltia. Però aquests no són els efectes més fàcilment detectables i més fàcilment predibles. Realment, el problema del canvi climàtic i la predicció dels possibles efectes és a través de les interaccions biòtiques. Ho he dit abans, hi ha molts components en els ecosistemes agrícoles i en els ecosistemes naturals. Molts d'aquests efectes sobre les plagues venen a través de les plantes i a través dels competidors dels fitòfags i a través dels enemics naturals, els depredadors, paràsits, malalties dels insectes, que els tenim per ajudar-nos a fer un control. I a través d'aquí també tenim una certa incidència. Ara posaré alguns resultats que hem obtingut en el nostre grup de recerca d'Agrotècnia per il·lustrar algunes de les coses que he dit, per posar exemples concrets. El primer d'ells ve amb un barrinador del blat de moro, un barrinador del panís. Aquesta és la larva d'aquesta espècie d'insecte, que veieu que està treta del que és una secció d'una planta de blat de moro, de tija. Aquí tenim la mina, el túnel que fa dintre, i aquí tenim una planta jove de panís que ha quedat sense créixer i es morirà al cap de poc temps per l'atac d'aquests barrinadors.
Aquest és un exemple de tal. Ha baixat molt la seva incidència des que s'han introduït a Espanya i Portugal els cultius genèticament modificats amb la introducció d'una toxina de Bacillus thuringiensis, que és un tema que ha estat molt debatut, que aquí no tindrem temps de debatre'ls, però que crec que és una discussió que hauríem de tenir amb molta més profunditat que la que es té en el carrer, i que per tant ha ajudat molt al control d'aquesta. I curiosament, això és un incís, curiosament ha ajudat molt a l'agricultura ecològica, perquè aquests insectes es mouen d'un camp a un altre, i al rebaixar la quantitat de barrinadors que tenim aquests en agricultura convencional, estem afavorint els agricultors ecològics que tenen molta menys sense necessitat de fer pràctiques de control especials. Bé, mirem, per exemple, l'impacte de la temperatura sobre les taxes de desenvolupament i, per tant, sobre les taxes de creixement d'aquesta plaga. Aquí tenim la variació de les taxes de desenvolupament amb un interval de temperatures des de 15 fins a 36 graus. Veiem que hi ha un màxim en la taxa de desenvolupament fins a 27 i 30 graus i això suposa un augment considerable en la taxa de creixement. Podem dir que pràcticament un grau d'augment de la temperatura mitjana, sobretot en aquests intervals aquí mitjans, poden augmentar fins i tot un 5% la taxa de creixement. Per tant, podem dir que només pel fet que s'accelera el desenvolupament tenim més generacions i tenim més taxa de creixement. Per tant, podem preveure que hi haurà més plagues amb el canvi climàtic. Ara bé, jo ja previnc que les declaracions dogmàtiques de que la direcció dels efectes sempre és una, en una direcció hem de fugir, perquè també hi ha efectes positius per nosaltres del canvi climàtic. I algun exemple donaré després. El canvi climàtic sobre la diapausa. La diapausa és una adaptació que tenen molts insectes ectotèrmics, és a dir, depenen de la temperatura exterior, no tenen capacitat de regular la seva temperatura, com són molts invertebrats, i tenen una estratègia que és la diapausa, que ells endevinen quan arribarà les condicions negatives pel seu desenvolupament per entrar en un estat, podríem dir, dorment, d'invernació, podríem dir, ja que quasi bé sempre és a l'hivern que es produeixen a les nostres latituds aquestes condicions negatives, i això com ho fan, com ho medeixen, com saben el dia en què estan? Doncs medeixen molt bé. No tenen això els insectes, no tenen un rellotge, però medeixen la durada del dia, i la durada del dia és un rellotge perfecte. I a més és una variable que no canvia amb el canvi climàtic. Per tant, ells poden seguir tenint un rellotge perfecte per dir, però què passa amb el canvi climàtic? Que influeixen sobre la inducció de diapausa, sobre com els insectes perceben que han de començar a preparar-se per aquest estat, perquè la temperatura influeix sobre el fotoperíode, la durada del dia, que és crítica perquè comencin això. Aquí és un exemple també d'uns resultats obtinguts pel nostre grup, fixeu com canvien els fotoperíodes crítics, a veure si veig aquí, quan canviem la temperatura, des de 18 fins a 25 graus, s'escurça, va des de 14,4 fins a 13,7. Això vol dir que amb l'augment de temperatura trigaran més a entrar en diapausa. I això és el que també facilita que hi haurà una altra generació, perquè si no aturarien el desenvolupament i aquesta generació no hi podria haver. Això està comprovat quan estem observant com influeix les dates de sembra del blat de moro, del panís, sobre la inducció de diapausa. I aquí fa que quan tenim dues dates de sembra, comparem el panís sembrat aviat, per exemple a finals de març o començaments d'abril, o sembrat tard, després de finals de maig o començaments de juny, tenim que el 27 d'agost tenim que la inducció de diapausa en els insectes que s'alimenten del blat de moro sembrat aviat és més del 50%, i en canvi pràcticament és del 0% o potser del 5% en aquells panissos que se sembren més tard. Per tant, la fenologia del cultiu influeix molt més sobre la inducció de diapausa. Per tant, és un altre efecte del canvi climàtic sobre els insectes que són plagues. I ara dediquem-nos a unes vidosis
de blat de moro, que és un altre component important del rendiment. Hi ha una de les virosis més habituals, que és un nanisme groc, que causa aquest mosaic, que és una planta afectada de blat de moro per aquesta virosis, que quan afecta les plantes que són molt joves, les plantes es queden enanes. Aquest és un exemple d'una planta. I els pugons, diverses espècies de pugons, són transmissors d'aquesta malaltia. I llavors, aquí, per posar algun exemple, vaig una mica de pressa, però només és intentar fer pinzellades per donar una idea de quins poden ser els canvis provocats pel canvi climàtic sobre les plagues i sobre els cultius. Aquí tenim com varia el nombre de pugons, d'aquests vectors, d'aquesta virosi, des de la segona quinzena de març fins a la segona quinzena de juliol. A la segona quinzena de març, quan tradicionalment sembràvem el panís, pràcticament no n'hi ha, o n'hi ha molt pocs. Aquest és un seguiment fet amb unes trampes que utilitzem nosaltres. Per tant, si sembrem el panís en aquest moment, tindrem menys incidència de la virosi. Ara, si nosaltres aconseguim que se sembri després, si ho sembrem després, ho sembrarem en un moment que les plantes joves es trobaran amb una gran quantitat de pugons alats, que són els que transmeten la malaltia, que són els que són capaços d'anar d'una planta a l'altra. Per tant, aquest és un altre aspecte a tenir en compte. I ara, com tot això influeix sobre un aspecte que s'està donant, que és la intensificació de les rotacions de cereal en aquestes zones semiàrides. Aquest és un paisatge típic d'aquestes zones semiàrides de la nostra zona, de la plana de Lleida, dels Monegros. Aquí què veiem? Doncs aquí podeu veure quina és la vegetació natural a l'estiu d'aquestes zones que no són regades, en contraposició amb aquestes zones que sí són regades, que és panissos en diferents fenologies, el cereal d'hivern, que ja està sec, em sembla fins i tot que està ja cosetxat, i el fals, el que aquí en algunes zones de Catalunya en diuen l'auserda. Doncs bé, com han evolucionat en els últims anys les rotacions de cereals en aquestes zones semiàrides com a conseqüència d'una sèrie d'avenços tecnològics, bàsicament la posada en regadiu i bàsicament la disponibilitat de varietats d'aquests cereals que permeten la collita en diferents moments de l'any, que això és un tema important perquè no totes les varietats són bones i s'han de sembrar en un determinat moment perquè tinguin un rendiment bo. Arvalis, que és una organització francesa de recolzament i assessorament d'agricultors francesos, tenia una frase que l'altre dia la vaig llegir i em va fer gràcia incloure aquí, diu: des de 1970 el cicle dels cereals d'hivern ha disminuït en 10 dies, degut a l'augment acumulat de temperatures. És a dir, tenim uns cereals que necessiten 10 dies menys per madurar. Això és molt. I això permet, per tant, canviar les rotacions, fer-les més intensives. Aquí dalt tenim una rotació típica de fa uns quants anys i encara és en aquelles zones que no tenen regadiu, que és que teníem una sèrie de cereal d'hivern que anava sembrat a mitjans de tardor, recollit a finals de primavera, podia ser un cereal farratger també, o podia ser un guaret, és a dir, sense cultiu, que a vegades estava obligat per no esgotar massa la terra, o perquè l'aigua era tan poca que no permetia la sembra, i per tant hi havia bastant de guaret. Què passa en el moment que nosaltres posem regadiu i que tenim una gamma de varietats per poder sembrar en diferents moments? Doncs aquí és un exemple. Hem introduït el blat de moro, perquè sense rec el blat de moro és impossible de sembrar, en aquestes zones almenys, i hem introduït el fals. També hem introduït altres coses, però no venen a tom aquí de comentar-ho. Aquest rec ha permès que ja no sembrem quan hi ha aigua al sol per el que ha plogut, sinó el que nosaltres hem subministrat. I si ens interessa avançar o retardar, ho podem fer-ho encara que no plogui el suficient, perquè tenim el rec. I a més tenim que els milloradors ens han preparat una sèrie de varietats que estan adaptades a aquest canvi climàtic i a més estan adaptades a aquests canvis de cicle. I podem tenir, per tant, una intensificació que sembrem cereal d'hivern, el recollim, per exemple, al maig, al juny, fins i tot al juny, i a finals de juny podem sembrar fins i tot blat de moro. I com que a la tardor ens trobarem que també s'estan retardant les glaçades, s'estan retardant les baixes de temperatura, tenim
doncs, que podem sembrar molt tard el blat de moro. I si vosaltres aneu i recorreu la AP2 i el mes d'octubre, que abans hauríeu vist tot el blat de moro sec i a punt de recollir o recollit ja, avui encara podem veure al mes de novembre blat de moro que està verd, ja al mes de novembre. I és per això, perquè tenim tota aquesta gamma. I en el paisatge, quan un veu el paisatge des dels turons, podem veure que tenim panissos de molta diferent fenologia. Això és important. Aquí baix, per tant, tenim aquest sistema de les noves rotacions. Què passa amb les noves rotacions? Quan ens vam dedicar en els últims anys a estudiar com el paisatge d'aquestes zones, sobretot de rec, de la plana de Lleida i dels Monegros, estaven influint sobre la quantitat d'insectes que teníem en el blat de moro, tant plagues com depredadors, ens vam trobar que la quantitat de depredadors generalistes que hi ha en el panís, que fan molta feina per treure'ns els problemes de plagues de sobre, influïen sobre una sèrie de variables del paisatge. Per tant, doncs, aquí, no, m'he passat. Algunes conseqüències de canviar el període de cultiu. Introduïm el blat de moro se sembra més tard, ja ho he dit abans, menys àrea coberta per guaret, aquí faré un incís, el guaret ha estat sempre una font de biodiversitat. El guaret, fins i tot en zones molt seques, té una gran quantitat d'espècies, és a dir, no hi fem res, moltes vegades fins i tot no movem el sol, no llaurem, i per tant té una gran quantitat d'espècies. I s'ha dit molt sovint, l'eliminació del guaret és una pèrdua de biodiversitat, i això fa que hi ha moltes plagues. I aquí és el moment de citar que biodiversitat no vol dir sistemàticament una disminució de plagues, perquè hi ha un augment de depredadors. Això no és veritat. Hi ha un famós estudi d'un metaanàlisi que han fet estudi de 240 i pico estudis sobre això, que no hi ha cap relació entre la biodiversitat. Ho dic no perquè la biodiversitat no sigui important, sinó perquè hem d'estar previnguts quan es repeteixen constantment dogmes que la gent es va creient. Això la biodiversitat a tota costa. No, depèn, hi ha biodiversitat. Primer hauríem de parlar què és biodiversitat. Si és nombre d'espècies, biodiversitat funcional, etc. Per tant, aquest és un incís, però també crec que és una bona conseqüència d'estudiar els temes, que els dogmes han d'anar caient un darrere l'altre, perquè si no, no fem coses massa encertades. Què és el que està passant? Doncs que sembrem el cereal d'hivern, en un moment ens tornem a trobar amb el mateix fenomen que hem dit pel panís. En uns moments, molt tard, novembre, de vegades fins i tot el desembre, en què hi ha molts pugons virulífers i insecten alguns virus en el cereal d'hivern, en el blat, en l'ordi, en la civada, etc. Aquesta és una corba també obtinguda pels nostres col·legues que es dediquen a pugons en el nostre grup. Es veu que a finals d'octubre hi ha un màxim de poblacions. Si nosaltres retracem la sembra de tal manera que emergeix el cereal quan hi ha molt pocs pugons, estem lliurant aquest cereal a la infecció de tardor d'aquest virus. Per tant, és beneficiós. Aquest és un aspecte que retardar la sembra és beneficiós. Ara, quan trigaran els pugons a adaptar-se a aquests nous cicles i també retrasaran els seus vols? Doncs probablement ho tindrem i anirem veient. O sigui que també les veritats i les conclusions que avui traiem canviaran potser d'aquí 5 o 10 anys. Per tant, també aquesta és una advertència que cal fer. Els virus de panís, doncs ja ho he dit. El retard de la sembra pot ser que posem el panís jove en èpoques de molta vol de pugons virulífers i que per tant tinguem una major incidència de virus i fins i tot virus nous. Virus que han estat introduïts, alguns des dels Estats Units. Per cert, no sé si ho sabeu, que la tercera part aproximadament del panís que consumim ve dels Estats Units. És transgènic. És transgènic. Per tant, una de les paradoxes de la política europea és que no permet la sembra, o veu malament la sembra de transgènic quan estem important, i els francesos, que tampoc ho permeten, necessiten el blat de moro dels Estats Units per alimentar els seus ramats. Per tant, aquí ve una altra contradicció, una altra paradoxa del sistema europeu, que és molt criticable. Es fa una mica tard ja, però diré que aquí tenim un exemple
de quan són els cicles d'aquest barrinador que abans he fet esment, quan se sembra sobre un blat primerenc, un blat sembrat al mes de març, abril, en color blau, o quan se sembra tard, per exemple, al mes de juny. Podem veure que en blau hi ha clarament una tercera generació. Per tant, hi ha més possibilitats de créixer. Per tant, podem dir, doncs, com més temperatura, més plaga tindrem. Sí, però també hi ha algú que diu, escolti, però resulta que aquest desfasament que té la inducció de diapausa fa que entrin molt més tard en diapausa i, per tant, que les larves siguin molt joves. I si un any tenim glaçades al mes de novembre, aquests barrinadors moriran en bona part perquè encara no han arribat a l'estat de diapausa que els fa resistents en aquestes glaçades de l'hivern. I en aquest cas tindríem que l'augment de temperatura és beneficiós per tenir menys plagues. O sigui, això per contraposar una mica a aquests dogmes que abans he dit. Finalment, aquest aspecte del paisatge, que també hem estat estudiant els últims anys, abans m'he avançat, volia dir-ho aquí, tenint que entre les variables del paisatge on estem fent el nostre blat de moro, o estem també a l'Ufals, o els nostres fruiters de pinyol, que també ho hem estudiat, concretament en col·laboració amb el Centre de l'Irta de Cabrils, doncs ens trobem que pel que fa al blat de moro, la presència del fals té una gran influència, com més ufals en el paisatge, més depredadors tenim al panís, per tant el fals és un reservori de predadors, com més marges tenim, més depredadors, com més fruiters tenim, menys depredadors, i això és degut que els fruiters en aquests moments, tot i l'avenç tecnològic que hi ha, està rebent una quantitat de fitosanitaris d'uns 15 cada temporada, per tant vol dir que tots aquells depredadors que passen durant el seu cicle queden eliminats en bona part pels pesticides, i en canvi no vam trobar cap influència de la presència d'hàbitats no cultivats, hàbitats naturals o seminaturals, i no vam trobar cap efecte de la biodiversitat en el paisatge. I si ens fixem en les variables de camp, la influència sobre la quantitat de depredadors, tindríem que la fenologia del panís influeix molt, ja ho hem dit, segons l'època de sembra, també la mida i la forma dels camps. Per tant, conclusions generals, i amb aquesta diapositiva acabaré, i em poso a la vostra disposició per les preguntes que vulgueu, que el canvi climàtic està afectant fortament el sistema agroalimentari a través de tota la cadena. I aquí podríem fer servir aquesta frase d'aquesta famosa estratègia de la Unió Europea del tros al camp, del tros a la taula, que s'ha fet tan famosa, que l'augment de productivitat i sostenibilitat han de ser les prioritats de la investigació en el sector agroforestal. No podem disminuir la productivitat, l'hem d'augmentar. Està molt bé que puguem pagar un plus d'aliments ecològics, elements orgànics, però això és la societat de senyorets que poden pagar més. Però hem de recordar que molta gent no pot pagar més. És a dir, molta gent no pot ni tan sols pagar. No l'agricultura ecològica, l'agricultura convencional. Per tant, torno a dir, és important. L'impacte del canvi global i el canvi climàtic sobre la sanitat vegetal s'exerceix a través de mecanismes interconnectats i molt complexes, des del genoma, a la biologia, l'ecologia dels organismes fins al paisatge. Els models per predir les conseqüències del canvi climàtic sobre el sistema agroalimentari de moment són massa simples. Rarament tenen en compte cap interacció. Tots aquests sistemes clímics i tots aquests models estan predient coses, diguéssim que fins a un cert punt que es compleixen, però en bona part les prediccions són bastant erràtiques. La forma més realista d'afrontar aquest estudi és una forma holística, per estudiar l'impacte del canvi climàtic sobre el sistema agroalimentari, i hem d'incloure els hàbitats naturals, el medi ambient i els aspectes socials i econòmics. I com un exemple d'aquesta aproximació holística a la sanitat vegetal, un concepte que avui en dia està emergint molt és el concepte de One Health, una salut, una sanitat única, on s'ha de tenir en compte la sanitat humana, la sanitat animal, la sanitat vegetal. De fet, una de les líders d'aquesta, que
està dirigint a la Universitat de Florida un grup d'investigació potent sobre One Health, o salut circular, si es vol. Era un especialista en grip aviar, en grip animal. Per tant, aquest és un concepte que s'està movent, que és imprescindible tenir en compte que el medi ambient està ficat en aquest concepte de One Health, i això és tot el que els volia dir. Els agraeixo la seva atenció i aquí els he deixat, i quan tinguin a la seva disposició aquesta presentació podran veure les referències bibliogràfiques que he utilitzat per preparar aquesta presentació. Moltes gràcies. Magnífic la xerrada, i la veritat és que quan escoltes aquest tipus de xerrades senzillament, veritablement et quedes primer agradablement sorprès i a la vegada personalment també preocupat, en el sentit de, per exemple, un dels aspectes que és aquesta no, en fi, el que s'ha dit el doctor Bages, aquesta no centralitat d'aquest tipus de recerca en el que és el conjunt de la societat i de les polítiques. És a dir, quan ha començat el doctor Bages parlant-nos d'aquesta perifèria tant geogràfica com sobretot temàticament parlant, la veritat és que dona molt de pensar. Llavors, en aquest sentit, jo sí que us voldria fer una primera pregunta en aquest sentit. Podeu tenir una explicació, un raonament del per què no aquesta centralitat, és a dir, vos que fa molts anys que esteu directament treballant amb una recerca aplicada, que treballeu amb el que és el nostre camp, els nostres agricultors. És a dir, penso que el doctor Bages començava amb aquesta qüestió, però també després ens trobàvem amb aquesta darrera contradicció que ens deia. Per exemple, aquesta importació massiva del que és el blat de moro o el que és la soja. És a dir, nosaltres estem important a nivell d'Europa unes quantitats absolutament brutals de soja. És a dir, i nosaltres a la vegada senzillament utilitzem tot això. És una mica, i això, i permeti'm la digressió, és com el fet que en aquests moments Europa obrir una mina de minerals, etc., és molt complicat. És molt complicat a tota Europa occidental, per tota la normativa europea, però clar, a la vegada ens trobem que això el que fa té com a contradicció la dependència molt més gran de tot el que és el gas rus, el gas de Kazakhstan, etc. És a dir, són aquest seguit d'aspectes en els quals ens movem. Aquestes contradiccions continuades, i llavors jo una primera pregunta que us volia fer era aquesta, és a dir, des del vostre punt de vista, és a dir, penseu que senzillament hi ha una tensió com caldria, perquè evidentment tots som conscients que l'alimentació és un element fonamental al que són les polítiques, al que és la recerca en aquest àmbit? Bé, és opinable. Sé que és complicat. És complicat i és molt opinable, perquè podem al·ludir a diverses causes. Jo també convido com a mínim el professor Romagosa, la doctora Castanyer i els altres dos, no sé si estan implicats en la recerca en aquest àmbit, també a contestar i a donar el seu punt de vista, però jo crec francament que som uns senyorets. No tenim la percepció que un dia podem passar gana, que ho donem per fet. Hem nascut en un món que ens hem posat el plat a taula i per tant no som conscients que podem tenir problemes amb la nostra alimentació. I tampoc no és conscient la humanitat en aquest món occidental de que tenim problemes greus. I cada dia ho veiem. I tenim problemes, moltes vegades els sanitaris són més evidents. Per exemple, fa poc hi va haver un cert escàndol de la importació d'algunes taronges de Turquia amb una quantitat de residus, el que es diu límits màxims de residus, que és el màxim de pesticides que pot tenir un aliment per no ser perjudicial per la salut, que ultrapassaven de molt. I aquí hi ha enquestes que cada any es veuen que els aliments importats tenen molts més residus que no pas els produïts. I tot i així importem. I per què importem? Doncs per mantenir preus, perquè és contenció de la immigració a canvi d'importacions, etc. L'altre dia jo veia una bossa de taronges
veies que diu producido en Espanya, ja veies allà petit i diu origen, Egipto. Doncs clar, vull dir, llavors no hi ha una consciència de què l'agricultura necessita. I a més, aquí hi ha un altre fenomen, que és el fenomen social. Es parla molt de l'Espanya buidada, però també podríem parlar de la Catalunya buidada. Les zones rurals. Ara, en aquest projecte que acabem de presentar, doncs, comencem a fer esment de crear noves sortides laborals pel jovent que es quedin a les zones rurals. I aquest pacte verd tan famós d'Europa hauria de servir per fer això. Per tant, diguem-ne que hi ha molta fraseologia i moltes vegades fetes. També he de dir, per no ser absolutament pessimista, que això ha canviat per a bé. I hem d'esperar que en els propers anys es pugui canviar. No sé si els meus col·legues volen dir alguna altra cosa. El que jo us puc transmetre és que algunes persones, per exemple la senyora Marina li agraeix la conferència i un plaer escoltar-lo. El senyor Amadeu Pie ens pregunta, diu, el CO2 a nivell de terra en augment no afavoreix en general les plantes. La terra no té una capacitat darwiniana d'adaptar-se als canvis si són prou lents? Sí, evidentment que els sistemes tenen capacitat per adaptar-se, però la capacitat d'adaptació és més lenta que el canvi que està provocant el canvi climàtic. Per tant, diguem-ne que... Un exemple concret. La processionària del Pi, que crec que tothom la pot conèixer, està canviant d'hostes. I per què està canviant d'hostes? De pins, de varietats d'espècies de pins. Per què? Això ho han estudiat molt bé a Itàlia, que tenen tot el gradient de pujada dels Alps, perquè la processionària del Pi es mou, la papallona es mou diversos quilòmetres cada generació. Els pins no. Per tant, el Pinus silvestris, que es mou, està una mica més amunt, ha començat a rebre. Per tant, diguem que hi ha una certa adaptació que hi pot haver, però que no és suficient per respondre. I sobre el sol, no sóc un especialista ni tan sols de biologia del sol, però el sol és un element clau aquí. És veritat que el CO2 pot afavorir i afavoreix les plantes, com més CO2 hi pot haver més fotosíntesi, hi pot haver més producció, però els efectes negatius en general considerem que són més grans que no pas els efectes positius. I també el senyor Pie ens pregunta o fa una reflexió sobre si hem de ser conservadors respecte al que és el canvi global o si vos veieu la velocitat d'aquest canvi. És a dir, en aquest moment, en les vostres dades, el que vos esteu veient a través del que la producció agrícola d'això, com veieu? Hem de ser conservadors? Dius, bueno, sí, tenim el canvi i tal, però, o d'altra banda, tenim, per exemple, aquest exemple, o altres que heu posat, que veieu que no, que a mesura que van passant els dies i el temps, senzillament, això s'està accelerant. No, això, els canvis s'estan, crec, accelerant. Hi ha un camp que jo no he tractat, però que és evident, o només l'he citat molt de passada, que és els organismes invasors. Avui tenim més moviment, però és que a més tenim canvis climàtics que afavoreixen l'establiment d'algunes espècies que abans no hi eren. I els models que hi ha, que són molt senzills, però prediuen que això seguirà en augment. Per tant, diguem-ne que crec que sí, que hem de ser molt sensibles i que hem de medir i poder predir què passarà i, per tant, mitigar-ho. També vull dir que no tot ha de ser negatiu. Per exemple, l'oli d'oliva. El principal problema de qualitat de l'oli d'oliva és l'acidesa. L'acidesa, en molt bona part, està causada per alguna malaltia i sobretot per una plaga que és la mosca de l'olivera, que pica l'oliva i allà es produeixen una sèrie de microorganismes que causen malaltia i que dona acidesa. Les garrigues no tenia aquest problema, tenia una acidesa baixíssima l'oli de les garrigues. En canvi, l'oli de més al sud de Catalunya tenia una acidesa més alta, de més de 0,5 graus. I per tant, què s'està passant? Els hiverns es fan més dolços i les garrigues comencen a tenir més problemes que els que tenia de mosca de l'olivera. Ara bé, hi ha zones de l'interior de la península que l'augment de temperatures a l'estiu fa que la supervivència d'aquesta mateixa mosca a l'estiu sigui menor. O sigui que una cosa compensa l'altra. Jo diria que no hi ha veritats absolutes, veritats que abarquen tota la complexitat.
Per tant, que s'ha d'estudiar de cada cas. I ho sento molt, tirar l'aigua al meu molí. Necessitem més recerca, això és evident, i més transferència de tecnologia perquè aquesta innovació vagi directament al pagès. En aquest sentit, era una de les preguntes que us tenia. En quin punt veieu el que és el recolzament a la recerca en aquest àmbit? Veieu que en els darrers, tant a nivell estatal com a nivell autonòmic, senzillament hi ha una més gran consciència en el que és els responsables per tal de recolzar aquest tipus de recerca? Tinc una gran tentació, Em sembla que el director d'Agrotècnia no m'ho deixarà dir, però ho diré. Agrotècnia és l'únic centre cerca que no té finançament del sistema. Bé, molt bé. Ho sento, ho havia de dir, perquè la pregunta ho ha provocat. Per tant, diguem-ne que ara que hem passat una altra fase, hem estat adscrits al Departament d'Acció Climàtica i Agricultura, encara que no digui agricultura, s'hauria de dir agricultura, confiem que això es corregeixi. Per tant, això ja és una petita mostra de què tal. Hem millorat. És cert, hem millorat. El nostre campus agroalimentari de Lleida, que és el més potent de Catalunya, doncs ha augmentat moltíssim i gràcies a Déu doncs això ha millorat. Però no és suficient, sobretot en un estat que és bàsicament agrícola, perquè Catalunya fa molt de cas a la indústria agroalimentària però no tant a la producció. Molt bé. Preguntes? Hola, bona tarda. Bona tarda. He seguit la conferència amb molta atenció perquè jo tinc uns orígens agraris, vull dir, jo vinc del món agrari i he treballat de pagès. I moltes de les coses que he dit aquí jo les he viscut. Al llarg de la conferència que ha donat vostè, no ha deixat gaire clar l'actitud respecte als tractaments fitosanitaris a les plantes en una direcció o en una altra. Molt de passada ha parlat de l'agricultura ecològica, però no s'hi ha entretingut gaire a parlar-ne. Més aviat m'ha semblat a mi que ha vingut a dir l'agricultura ecològica es beneficia perquè els altres maten els insectes. Amb un cas particular, que és els transgènics, però era una botada, una mena de botada. Perdó. Amb el tema dels transgènics, que aquí no es poden fer i que venen per alimentar bestiar amb granges que no tenen res d'ecològiques. Quan al Pirineu, i jo he tingut l'oportunitat de petit de viure al Pirineu, al Pallars Sobirà, totes les muntanyes estaven plenes de vaques i d'ovelles i ara no n'hi ha ni una. Però la carn ecològica l'hem de fer per on podem i la majoria de la carn no és ecològica, quan allà era molt fàcil fer-la. Però allà ha desaparegut la producció ramadera. Això ha de tenir explicacions i contradiccions i jo he sentit opinions de tot tipus. Però el que sí que és cert és que en aquest moment a Catalunya la producció de carn de porc està infectant totes les aigües subterrànies per alimentar porcs que els porten aquí perquè els alimentem i la carn marxa fora. És a dir, ni tan sols és útil per Catalunya, però estem contaminant tot Catalunya. I això t'ho diuen pagesos que diuen és que jo vull viure de la terra. Però per què vols viure de la terra? Has de contaminar el país? Una altra dada que fa no gaire temps que va sortir. En els mercats europeus, el 40% dels productes alimentaris en els supermercats es llancen. Si això es llança i no volen tenir pèrdues, vol dir que han de recarregar el preu amb els productes que realment es venen. Llavors, quan diem, no, és que si no hi ha suficient productivitat, la gent passarà gana perquè no ho pot pagar. I si ara incrementem el preu del menjar que es menja perquè hem de subvencionar el 40 que es llança, aquí hi ha una contradicció. Per tant, al voltant de tot això, per dir-ho d'aquesta manera, hi ha tot un problema, podríem dir, de polítiques dels governs, que ens estan dient una cosa, nosaltres en volem entendre una altra i en fem una altra. Tot això s'hauria de posar una miqueta en ordre. I llavors quan parlem de conscienciació hem de parlar conscienciació de la gent que va aclaparada per tot, conscienciació dels polítics com els consciencies, si em penso que ja ho saben, però fan el que els hi sembla. Clar, tot això podem parlar molt en una direcció i et sembla lògica i després quan et parlen en direcció contrària també hi veiem una lògica,
Per què no es poden unir aquestes lògiques i buscar la línia del mig, la resultant d'aquestes dues components? Gràcies. He tocat diversos temes. El primer, que és el de la ramaderia, jo no sóc un especialista en ramaderia, i a més en aquests moments tenim la polèmica en l'Estat sobre el tema, però jo entraria a aquest tema sobre la globalitat de tot el problema de l'agricultura, que és que no podem prescindir de la ramaderia, però hem de fer-la més sostenible. I per tant hem d'avançar en aquest camp. I aquí es pot fer a través de diverses vies, però en cap cas podem fer-la a costa de la sostenibilitat i a costa de la productivitat. Per tant, hem de fer explotacions ramaderes que siguin sostenibles i que siguin productives. Si no, no mantindrem la gent en el territori i tampoc no minvarem la gent que passa gana. Per tant, és evident que hem de canviar els models de producció. Però clar, això tampoc és fàcil, això necessita recerca. Passem d'un sistema més intensiu a un sistema més extensiu, per exemple. Això li hem de donar al pagès la solució. No li podem dir, escolti, vostè tregui les vaques i els porcs perquè m'està emmerdant els rius. Doncs no, això no li podem dir, això no és acceptable. Li hem de dir com ho ha de fer i li hem de donar solucions. I hem de fer un seguiment de com aquestes solucions es van aplicant i van millorant. I avui en dia hi ha programes no suficients que medeixen la contaminació per nitrats, per pesticides, per moltes coses. I això no és suficient, ho hem de encara més. Hem de circular els residus, hem d'aprofitar els residus, i en les explotacions ramaderes en especial. La fertilització, que avui en dia es fa molt en fertilitzacions minerals, doncs hem d'aprofitar millor aquesta fertilització que ve de l'explotació ramadera. Per tant, diguem-ne que són camps que no són blanc i negre, però sí que no podem deixar d'exigir que hem d'augmentar tant la productivitat com la sostenibilitat, i ho hem de fer de manera de mantenir la gent al camp rural i, a més, augmentar la quantitat de treball que hi ha a aquestes feines, sobretot la gent jove. Els pesticides. Jo he treballat tota la meva vida en control biològic. Per tant, he treballat en la meva recerca, s'ha fet sobretot tractant, i en col·laboració amb els col·legues de Cabrils, s'ha posat en marxa tot un sistema de control biològic en cultius d'hivernacle, bàsicament al Maresme i al Baix Llobregat, que pràcticament avui hem disminuït, no a zero, però a molt baix, la quantitat de pesticides que estan utilitzant. És evident. També hi ha hagut un augment, una millora de la legislació sobre pesticides. Hi ha una famosa que en l'any 30 hem de reduir al 50% la quantitat de pesticides. Això s'ha començat a matitzar, però dintre de pesticides també estem ficant els productes biològics, els biopesticides. I per tant, hem de parlar ja de pesticides i de la seva toxicitat. Avui en dia es parla més d'índex de risc, més de la quantitat de pesticides. No és el mateix utilitzar, com s'utilitzava fa molts anys, el DDT, que utilitzar un Bacillus thuringiensis, que és un bacteri que té molts efectes secundaris i que és molt poc tòxic per a la humanitat. Per tant, diguem-ne que tot això hauríem de començar-ho a afilar molt més prim d'aquestes afirmacions. Però els polítics, quan es fiquen en l'agricultura, fan política. I no cal veure més que l'última això. Potser el senyor Garzón va ser una mica imprudent a l'hora de llançar aquestes informacions. Però, home, els ramaders petits han començat a donar-li la raó, han començat a donar-li la raó. No podem seguir produint d'aquesta manera. Llavors, probablement no l'he contestat clarament la seva pregunta, però és que és complex i, per tant, jo no tinc solucions, ni crec que els polítics la tinguin, però sí que haurien de ser més seriosos i educar a la societat en com l'agricultura té problemes i com els estem intentant resoldre'ls. No dir, vostè s'ha carregat tota la ramaderia espanyola que té el jabugo i el no sé què. Escolti, ningú ha parlat del jabugo. Hem parlat que algunes explotacions ho estan fent francament malament a base de fer molts diners, però bàsicament contaminant molt. Per tant, educar la societat també és un dels deures del sistema agroalimentari.
No sé, evidentment vostè pot replicar el que jo li he dit. Una pregunta més? No? No? Bé, la veritat és que amb aquesta darrera reflexió, que també el doctor Albages ens ha dit abans, que dins d'aquest sistema, que, en fi, global, hi ha un element fonamental que és el tema educatiu. I, evidentment, l'acceleració social en la qual nosaltres, des de fa ja anys, senzillament, nosaltres ens hem instal·lat, fa que, senzillament, i permetin l'expressió, es vagin passant pantalles massa ràpidament sense caure en el que és la importància de determinades qüestions. I el fet de que, com ha dit el doctor Albages, senzillament, el fet de la necessitat cada cop més imperiosa, senzillament, de poder incrementar el que és la recerca bàsica per ser aplicada, perquè això té unes conseqüències directes sobre un altre fenomen que està íntimament lligat aquí i que el doctor Albages ho ha dit. Hem de fer que senzillament la població es quedi en el territori. Si no, tindrem seriosos problemes com ja estan tenint, perquè, per exemple, aquí no s'ha parlat, perquè aquí encara a Catalunya, en fi, no tenim suficient informació, però sí que el grau de desertització està avançant de manera molt important en el que és la península Ibèrica, i això està tenint un efecte molt important. És a dir, si no tenim població, senzillament sabem que això augmentarà aquest gran problema del qual no es parla, però la desertització no humana, que també, sinó del que és el medi natural. I hem de pensar tan sols un exemple com va passar a Catalunya en els anys 60 amb el que són les gavarres, és a dir, tot el sistema del que és les gavarres que dona tots els boscos, etc., cap a la Costa Brava. Doncs bé, allà hi havia massos, bosquerols, que cada any, evidentment, netejaven els boscos, perquè ells havien de transitar pels boscos per anar a recollir la llenya, a recollir el suro, etc. Evidentment, amb el creixement del turisme, evidentment, tots aquells massos, tots aquells bosquerols van deixar de viure allà, es va abandonar tot allò, i senzillament ens trobem que, evidentment, si aquells camins, en fi, no es neteixen, què va passar? Quan van arribar grans incendis, recordem que ara farà 30 anys del gran incendi de la Catalunya interior, que abans van cremar 25.000 o 30.000 hectàrees. Un dels problemes que van tenir, senzillament, els bombers, és que no podien accedir, perquè evidentment els camins estaven tot tallats d'arbres, branques, etc. Llavors, clar, en fi, hem de ser conscients que hi ha tot un seguit d'elements en els quals s'ha de reflexionar i s'han de fer polítiques actives, perquè si la desertització del medi natural avança, la desertització del medi humà en el medi natural avança, el que ens trobarem és que i aquí com a retruc, i posem l'exemple del que és l'energia, de retruc la nostra dependència, com s'ha posat de manifest amb el tema de la importació del blat de moro, del panís o de la soja, en el qual Europa importa 80.000 milions de tonelades anuals de soja, que és aviat dit, de Sud-amèrica. Clar, això té un impacte sobre els terrenys de Sud-amèrica, Amèrica del Sud o Brasil, que quan parlem de la desforestació de l'Amazonia, en fi, alguna cosa tenim nosaltres a veure amb això. Bé, ho deixarem aquí. La veritat és que extraordinari i magnífic, i primer, gràcies per la feina que feu, doctor Albages, gràcies a la feina que feu a Agrotècnia. Esperem que més aviat que tard tingueu ja finançament directe, i gràcies a tots vostès, disculpin els problemes, desitjo que tothom hagi tingut bones festes i que sobretot tothom tingui molta cura ara amb aquesta nova variant que, com els investigadors del CSIC que estan treballant amb el tema de la vacuna de la Covid, ja ens diuen que senzillament que és molt més contagiosa, però
aquesta, a diferència de la Delta, aquesta Omicron li costa molt més d'arribar als pulmons. Per tant, estem amb això. Hi ha més infecció, però als pulmons li costa arribar-hi molt més. Els convidem a la setmana que ve amb un altre tema relacionat dins d'aquest cicle de canvi global, que és tot el tema de l'emissió de gasos en el que és la Mediterrània i el que és el seu control. Per tant, gràcies i sobretot gràcies al doctor Albagés, gràcies al director d'Agrotecnio que avui tenia aquí. Gràcies a tots vostès i els esperem la setmana que ve a les 6 del vespre. Gràcies.